La plataforma contra l'ampliació de l'aeroport de Palma alerta sobre el creixement del trànsit aeri que ja ha superat les xifres prepandèmia, un creixement que a l'aeroport de Palma ha estat del 6,5% els darrers 3 anys i on AENA fa obres per poder incrementar l'operativitat de vols comercials i també de jets privats. Critiquen l'obertura de noves rutes aèries que diuen té conseqüències en la massificació turística i fomenta un model de turisme d'alt poder adquisitiu. Per tot això reclamen al govern que deixi d'avalar els plans de creixement i expansió de negoci i de passatgers a l'aeroport de Palma. Tot plegat és un desgavell, tant des de les competències estatals, però també des de les competències insulars. Com a plataforma que ens plantejam, evidentment, seguir en les línies de mobilització, de denúncia, d'evidenciar aquests creixements que, a més, ara, amb el govern actual, van lligats d'una política de no límits en el sector turístic. Des de la plataforma asseguren que per frenar aquest creixement és fonamental adoptar mesures com les que ja han pres altres països o ciutats de reducció de vols i passatgers, creació d'impostos climàtics o regular la compra d'habitatges per part dels no residents.